cas de suplantació empresarial a Berga. L'empresa de neteges Vernet ha denunciat als Mossos d'Esquadra que algunes persones estan fent servir el seu nom per trobar clients del sector. Segons ha pogut confirmar Televisió del Berguedà, la suplantació ha començat aquest estiu i els autors del frau s'haurien beneficiat del nom comercial de l'empresa Vernet. El cas s'ha descobert per les queixes que l'empresa Vernet ha rebut per suposats serveis que ells mai han fet. Els suplantadors s'ofereixen a fer neteges a habitatges, locals i equipaments particulars i d'empreses utilitzant el nom de Vernet. A través dels canals de comunicació de Vernet, l'empresa ha explicat que mai s'ofereixen i que els clients han de contactar directament amb ells per contractar els seus serveis. Per això volen alertar a tothom que si algú s'ofereix en nom de l'empresa, desconfiïn d'aquesta persona i es posin en contacte directament amb Vernet als telèfons 93 821 26 87 i 556 80 55 84 per verificar si realment són ells o no qui està fent els serveis de neteja. L'empresa Vernet ja ha fet la denúncia corresponent als Mossos d'Esquadra i ha posat en coneixement tota la informació que disposen d'aquest cas de suplantació empresarial.